Benvolgut Isidre, si reps aquesta carta és perquè jo ja no hi sóc. El temps m'ha anat prenent la salut i els amics i ara només em quedes tu. Te'n recordes de l'últim cop que ens vam veure? Jo el tinc present com si hagués passat ahir. Fa 70 anys que vam desembarcar a Barcelona. Tu te'n vas anar a veure la teva família. Jo ja no vaig tornar a navegar mai més. Vaig quedar-me a terra perquè m'ho va manar el metge. La vida m'havia ensenyat que el meu camí estava al mar i al cap de poc temps m'arrencava de soc arrel tot el que tenia sentit per mi. Però ja saps que tossut en sóc un bon tros
I com que no podia anar al mar, vaig decidir portar el mar a casa. I granet a granet, petxina a petxina, vaixell a vaixell, he anat recollint un petit oceà. Ja ho veuràs. No fa massa que vaig notar que cada cop tenia menys gent al meu voltant. La mort ens truca a tots a la porta i quan hi vaig començar a pensar, em vaig adonar que havia de lligar algunes coses abans de marxar. I aquí és on entres tu. Si em vols fer aquest últim favor que et demano, hauràs de venir a Vilanova i preguntar per la plaça del Canó. Fa 30 anys que el van treure, però per nosaltres segueix sent la plaça del Canó. Quan siguis allà, busca una porta de ferro, d'aquestes de jardí. Entra-hi. A pocs metres veuràs el màstil d'un vaixell. Quan sóc a casa, hisso la bandera i així, si s'apropa algun visitant, sap que pot entrar. Al fons hi veuràs un petit mas. Fa 50 anys des d'allà veia el mar i pensava en tots vosaltres. Ara només s'hi veuen pisos, però envoltat de totes les andròmines marines que he anat arreplegant, encara em passo les hores imaginant com hauria estat la meva vida si aquests ossos de filferro que tinc no m'haguessin fet tocar de peus a terra. Dins del mas hi guardo el tresor que he recollit durant tota la meva vida. Més de 300 històries. Hi ha qui pensa que col·lecciono objectes valuosos. Però ja veuràs que no els he guardat tots aquests anys per diners. En una de les vitrines hi tinc un munt de pots plens de sorra. Te'n recordes? Més d'un cop ens ho havíem preguntat. Quan ocupa un milió de grans de sorra? Doncs ara t'ho puc dir. Més o menys el mateix que ocupa la sorra que t'espolses dels peus quan tornes de la platja. Thank you.
Ja veus que de temps no me n'ha faltat i fins que la vista m'ho ha permès m'ha agradat dedicar-me a coses ben petites. A l'entrada del mas també hi tenia una campana, però com que m'han entrat a robar, ara la tinc guardada a casa. És la campana del Sánchez Barcaiztegui, el vaixell on van fer la mili. Quan el capità es va jubilar, li van regalar a ell. I ves per on, ell me la va fer arribar a mi. Te'n recordes del motí de la Bampi? Aquí en deien rebel·lión a bordo i sortia el Marlon Brando. Veient-la al Diana, sentia, ni que fos per una estona, que tornava a ser mariner. M'hi vaig capficar tant amb aquesta pel·lícula que vaig contactar amb la Paramount i no vaig parar fins que em van enviar els plànols per fer-ne una escala. M'hi vaig aficionar molt al cinema. Entre moltes altres coses em permetia tornar a navegar. He tirat milers de rodets de pel·lícula buscant el color del mar i t'he de dir que per mi no hi ha res tan bonic com el color que agafa en ple temporal. Ara que hi penso, encara no t'he parlat de la Juanita. No és per fer-me el fatxenda, però estic segur que n'has sentit a parlar. La tinc a la bassa del darrere de casa amb altres peixos de colors. La Juanita és una carpa i ja fa anys que vaig ensenyar-li a veure a porró i a menjar amb cullereta. Després d'anys d'entrenament,
vaig aconseguir convertir-me en l'únic domador de carpes del món. Almenys que jo conegui. En este lugar puede mirarse un caso insólito, único en el mundo. Un pez amaestrado que come con cuchara y bebe en porrón y que es visitado anualmente por muchos miles de personas. Amb l'excusa de la Juanita, ha passat molta gent pel meu museu. Venien autocars de tot arreu. I l'han filmat i retratat per totes bandes. Els americans, els japonesos, els del Nodo. Vaig comptar en un sol dia quasi 500 persones. I en total crec que l'ha vist gent de 83 països diferents. Periódicos y revistas de todo el mundo se han ocupado del caso, así como también diversas cadenas de televisión, tanto europeas como americanas. Fins i tot els de Martini van posar un cartell a la bassa a canvi d'una caixa de vermut. D'això fa més de 50 anys i encara deu estar per obrir. Et pots imaginar les hores que vaig dedicar-li aquest peix perquè aprengués a veure galet? El que segur que no saps és lo feliç que m'ha arribat a fer. No per la fama, que també cal dir-ho, no m'ha fet mai cap mal, sinó perquè les estones que passava amb ella les dedicava a explicar-li tot allò que un dia vaig poder viure mar endins. Una carpa pot viure 150 anys. Nosaltres en fa 80 que vivim plegats. Però si jo ja no hi sóc, no té gaire sentit que el peix segueixi nedant en cercle al fons de la bassa. Potser estarà al fons de la bassa, potser no voldrà menjar, potser em trobarà a faltar, perquè encara que diguin el contrari, jo sé que el meu peix té memòria. És per això que m'agradaria que m'ajudessis a aprofitar l'única cosa bona que em portarà a la mort. Fer un últim viatge mar endins. Ja que hi som, m'agradaria també que ens emportéssim a la Juanita. De tant que li he parlat de l'oceà, deu tenir ganes de veure com és. Per cert, abans d'anar-te'n, pren la campana del Sánchez Barcaisteri. Només la faig sonar per recordar el dia que es va enfonsar el Titanic, per celebrar l'aniversari de la batalla de Trafalgar, o per Sant Pere. Fes-la sonar. M'agradaria que tots els peixos del mar puguin sentir-la quan hi llencis les meves cendres. Voldrà dir que el meu naufragi a terra s'ha acabat i que torno per sempre a casa. Francesc Roig.